El meu germà és conqueridor. El nostre país vol espai. I guanyar terres ha estat sempre el nostre somni més antic. General, el teu bombarder és potent. Vola més que la tempesta i aguanta més que un elefant. Però té un defecte. Necessita un mecànic. Aquí, Judith Keith. Voldria parlar amb la senyora Schoet. Lot, volia dir-te adéu. Sí, que surto de viatge per un quant temps. No, no, per res, només per veure cares noves. Sí, sí, això, volia dir-te que demà que ve vindrà el professor a sopar aquí a casa, en Fritz. He pensat que vosaltres també podíeu venir. Jo surto aquesta nit. Volia demanar-te si podies ocupar-te una mica de Fritz. Surto de viatge per un parell de mesos. He pensat que tu ets la seva germana. Per què no ho vols fer? Ningú no ho veurà així, i Fritz menys que ningú. Esclar que ell sap que tu i jo no ens entenem gaire. Què volen en realitat? Què els he fet jo? Mai no m'he ficat en política. He estat partidària de Talma. No sóc una d'aquestes dones burgeses amb minyona, etcètera, etcètera. I ara, de cop i volta, només poden ser les rosses. Aquests últims temps he estat pensant sovint en allò que deies fa uns anys. Deies que hi havia uns homes, uns individus, que valien i uns altres que valien menys. Si eren diabètics, els uns tenien dret a l'insulina i els altres no. I jo ho acceptava. Quin imbècil. Ara resulta que han fet una nova classificació d'aquesta mena i jo formo part dels que no valen res. A banda, jo no estic enfadada. Però sí, sé que ho estic! Per què haig d'acceptar-ho tot? Què hi ha de dolent en la forma del meu nas o en el color dels meus cabells? És que haig d'abandonar la ciutat on he nascut perquè no m'hagin de donar la meva reacció de mantega. Però quina mena de gent sou? Sí, tu també! Us inventeu la teoria de les quantes i us deixeu guiar per uns bèsties que us prometen la conquesta del món, però que us impedeixen de triar la dona que voleu. Ella, de 12 anys, ell de 15, cabells, ella li pentina. L'amor no va poder durar, perquè va venir un fred molt fort. Quan els cau tanta neu a sobre, com han de brotar les flors? Cap al sud. El sud és on, al migdia, el sol, quan són les 12, més enlaire s'enfila. Un bosc de vets van trobar un soldat ferit. El van cuidar 7 dies perquè els digués el camí. Els va dir, cap a Vilgorai. Devia estar molt enfadat perquè els 8 dies els va morir i també el van enterrar. Que tothom construeix i em puguis fiar dels altres. Els joves han d'assumir-ho i els vells també poden. Que som massa pocs, els que lluitem contra la maldat i dels qui s'ho miren